Hola, què tal? Soc la Núria, de la màgia dels llibres. Avui us porto el book haul, o el que és el mateix, la llista de llibres que van arribar a casa durant el mes de desembre. Però és una primera part, m'explico. Aquests són els llibres que jo he comprat, que m'han enviat, que han arribat durant el mes de desembre, sense comptar els que van arribar durant els Nadals. Els que em van regalar pel tio, perquè si no és que la llista seria enorme. Amb la qual cosa, avui són poquets, en el pròxim vídeo seran uns quants més, però he preferit dividir-ho en dues parts. Per una banda, els que han arribat a casa de l'1 de desembre al 24, i per l'altra, els que van arribar a partir del 24. De fet, a la nit del 24, per ser exactes. Dit això, comencem. En primer lloc us ensenyo l'últim que vaig adquirir de la sèrie del Ellen Dure Svensson, de l'Arnold Indridason, que és Roses Muertes, perdó. És el segon de la sèrie, però aquí a Espanya ha arribat ara, s'ha traduït ara al castellà. Dissortadament fa temps que ja no es tradueixen al català les obres d'Indridason, és una llàstima. Jo tot el que hi ha traduït al català ho he llegit en català o ho tinc pendent de lectura en català. De fet, crec que només en tinc tres pendents de lectura d'aquesta sèrie, perquè és que m'encanta, m'agrada molt com escriu Indridason, però a més m'agrada molt la sèrie d'Erlendur, els paisatges, ens situen sempre a Islàndia, ell és islandès. Bé, és un autor que m'apassiona i aleshores he anat llegint quasi tot. En tinc molts, crec que amb aquests són tres els que tinc pendents dels que tinc a casa. Me'n falta un per adquirir, però és que està descatalogat i no el trobo, que és Río Negro. Els altres els tinc tots. Espero que un dia o altre la col·lecció arribi completa, traduïda al català, al castellà, tant és, però espero que a poc es vagin traduint els volums que falten. Ja et dic, aquest és el segon que ell va escriure, però que aquí ha arribat a l'octubre del 2020. Jo el vaig comprar així que em vaig enterar de què havia sortit, passa que jo em vaig enterar tard, em vaig enterar el mes de desembre, un mes i mig més tard de que sortís, i bueno, el tinc pendent, caurà aquest any, perquè aquest any m'agradaria posar-me al dia amb les obres d'Indridason. És un dels meus propòsits lectors, no sé si l'aconseguiré o no, però en ello estamos. Seguim. Aquest llibre, Matriarcàdia, de la Charlotte Perkins, va arribar a casa per un club de lectura. És una utopia basada, bueno, és una societat on només hi ha dones, una societat que funciona molt bé, teòricament, en principi tot és molt maco, molt fastuós. Si ens endinsem una mica més veiem que hi ha unes carences, però el que més xoca a mi, el que més em va xocar és a l'inici, que tres homes arriben a aquesta societat i no es creuen que no hi hagin més homes que ells, perquè tot funciona a la perfecció. I clar, com pot ser que tot funcioni tan bé si només hi ha dones? A mesura que avancem veiem que sí, que tot funciona molt bé, però que hi ha mancances, hi ha carències. És una lectura que en principi em va agradar molt, després em va decaure una mica, però que en definitiva vaig agrair molt fer-la, vaig agrair molt aquest club de lectura, perquè si d'altra manera no hagués conegut a l'autora, la Charlotte Perkins, haig de dir que em va agradar molt més el pròleg del llibre que ens parla sobre l'autora que el llibre en si. Vull dir, em va agradar més la biografia de la Perkins que no l'obra, tot i que l'obra em va agradar, no dic que no. Bueno, no m'allargo més perquè us explicaria el llibre i tampoc és això. Matriarcàdia, editat per Acal, de la Charlotte Perkins. Recomanable, molt, molt. Tot i que ja dic que a mi va haver un moment que em va decaure, reconec que és una lectura molt i molt recomanable, i que si no hagués sigut per aquest club de lectura jo no hagués conegut mai a l'autora. Fantàstic. El sol i les seves flors, de la Rupi Kaur, també va arribar gràcies a un club de lectura. Aviam, és poesia, ve acompanyada d'uns dibuixos fets per la pròpia autora, il·lustratius. És un llibre molt maco. Dic que és poesia i ho dic amb aquest to perquè per mi aquest llibre fuig de tota etiqueta. Prosa poètica, poesia, no ho sé el que és, m'és igual. És preciós, és una meravella, és una passada. És un llibre que jo vaig llegir d'una tirada
I després vaig anar a rellegir, perquè me'l vaig llegir molt ràpid, perquè sí, perquè entrava molt bé, i que després vaig tornar a rellegir abans de fer el club, perquè em vaig quedar amb ganes de més. Tracta molts temes, hi ha la ressenya al blog, no m'allargo en aquí perquè hi ha la ressenya, qui la vulgui recuperar està en el blog. Sí que dir-vos que a mi la poesia m'agrada, però em costa perquè no hi entenc, no sóc experta en poesia, no sóc experta en res, però menys que res en poesia, i en canvi aquest llibre em va aclaparar, vull dir, em va agradar molt, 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 molt. El fet de que tot estigui fet per l'autora, els dibuixos, els poemes, tot, és un treball exquisit, és una traducció fantàstica de l'Abel Olid, i Empúries ha fet un treball molt maco amb aquest llibre, vull dir, és un llibre molt acurat, amb tot de detalls, però és que, o sigui, les poesies, a veure, aquesta que us ensenyo aquí és de les més llargues. Totes són com molt curtes. Veieu? N'hi han de tres frases, n'hi han de res. Són curtíssimes moltes d'elles. Però a mi em va xocar que es pugui dir tant amb tan poca paraula, val? Us ensenyo aquesta, a veure si la puc acostar de manera que la veieu. Perquè és que entendreu el que us dic, vale? El darrer dia de l'amor se'n va esquerdar el cor dins el cos. I aquí tenim el dibuix. Vull dir, ja només... És la primera, eh? És la primera poesia del llibre. Ja només amb això vaig flipar i em vaig endinsar corrents a les seves pàgines i m'ha costat molt sortir-ne. No he sortit encara el tinc molt present, tot i que fa un mes llarg que el vaig llegir. Ja la ressenya al blog perquè la vulgui recuperar, però molt, molt, molt recomanable. El sol i les seves flors de la Rupi Kaur. Un dels propòsits que m'he fet aquest any és endinsar-me més a la literatura juvenil, infantil, sobretot a l'infantil, perquè la juvenil ja en llegeixo de normal i a l'infantil no. En aquest cas és literatura juvenil, és la nova línia de llibres del delicte, és el segon volum que treuen, Il·lusions trencades, del Toni Cotet. No puc dir res, l'he començat ara, però l'he començat ara vol dir porto dos capítols, vull dir, exactament estic a la pàgina 17, no puc dir res, no puc avançar res, val? Sí que la literatura juvenil m'agrada, ho he dit moltes vegades, m'agrada saber què es fan en el món dels adolescents, tot i que a mi se m'escapa ja molt, la meva filla ja és gran, no tinc adolescents al meu voltant, però sí que és un target d'edat que a mi m'interessa molt, i aleshores saber què s'escriu per ells sempre m'ha cridat l'atenció. I bueno, Llibres del Delicte em dona aquesta oportunitat fantàstica, a més la portada és xulíssima. Bueno, quan l'hagi acabat tindreu la ressenya al blog, com sempre. De moment només us puc dir que és el segon volum de literatura juvenil que treu Llibres del Delicte i que em sembla molt bé aquesta iniciativa. Il·lusions trencades, el Toni Cotet. Abans us deia que la poesia m'agrada però que no hi entenc. Bueno, aquest llibre també és de poesia, però és que no vaig poder estar-me quan el vaig veure. Els gats han vingut a prendre el te. 50 poemes que porten cua. 50 poemes dedicats als gats. Qui en coneixeu, qui en seguiu, sabeu que jo tinc 3 gatets a casa, que m'encanten els gatons, que... bueno, és igual. Aleshores, hi ha la portada editorial Viana, també Viana Edicions sempre treballa molt bé, però és que la portada és una passada, és xulíssima, el llibre també és molt maco. L'he anat fullejant per sobre i anat llegint algun poema, alguns d'ells els he penjat en el meu Instagram acompanyant fotos dels meus gats. Em va semblar molt original, és un llibre petitó, curtet, amb alguns poemes traduïts, perquè n'hi ha d'autors que no són precisament catalans, però, bueno, és més, de catalans n'hi ha ben pocs, tot sigui dit, vale? No sé, em va cridar l'atenció quan el vaig veure i no em vaig poder resistir, sincerament. Els gats i jo, qui em coneix ho sap. A més, sóc addicte al te, vull dir, els gats han vingut a prendre el te. El llibre tenia que ser per mi, tot i que és poesia, ja he dit abans que no és una d'això que... És que no hi entenc gent, vull dir.
però em va cridar l'atenció. A més també m'hi proposa llegir una mica més de poesia, que ja toca, que sortir de la zona de confort una mica. Els gats han vingut a prendre el te. I si l'anterior llibre va arribar a casa perquè em va cridar l'atenció, aquest no cal ni que us ho expliqui. El gran libro de los gatos. Los mejores relatos, ensayos y poemas de la literatura felina universal. A més, quan vaig veure darrere la llista d'autors fantàstics que hi ha, Italo Calvino, Roald Dahl, per dir-vos dos, però vull dir Lewis Carroll, Colette, no sé, gent molt coneguda, altres que no conec però que pues, m'està més que bé conèixer-los en aquest context, sempre s'aprèn. És un llibre amb tot d'històries sobre gats, el punt de llibre que jo faig servir, com podeu veure, també és de gatets, com no. I, bueno, no us puc dir res perquè és que encara no l'he començat, tot sigui dit. Sí que he fullejat per darrere perquè hi ha frases curtes, aquí tinc l'altre punt, i aquestes frases curtes o aquests trossos de llibre com aquest de la Toni Morrison d'Ojos Azules, aquest sí que me'ls he anat llegint, el que són les històries no, no he tingut temps d'endinsar-me, però creieu-me que és un llibre que sempre va amb mi, perquè quan tinc dos minuts el fullejo una mica per veure, no sé, vull dir, adoro els gats, ja ho sabeu, ja ho he dit abans, i bé, el gran libro de los gatos tenia que estar a la meva prestatgeria i normalment ara està a les meves mans. Va ser un caprici, ho reconec, però són d'aquests capricis que a mi m'encanta autorregalar-me, que són llibres. I bé, fins aquí aquesta primera part. La setmana que ve veureu els llibres que em van regalar o que em vaig autorregalar jo pel tió. Moltes gràcies per haver arribat fins al final. Ara us deixaré la llista de llibres i les editorials pertinents, com sempre, per si algú vol ampliar una mica. Els que he dit que estan les ressenyes, que només és el de la Charlotte Perkins, sí, només és el de la Charlotte Perkins, ah no, perdó, el de la Rupi Kaur, no, el de la Charlotte no tinc ressenya, és el de la Rupi, perdó, és el de poesia, l'únic que tinc la ressenya feta. Qui el vulgui recuperar està en el blog. Moltes gràcies per haver-me acompanyat fins aquí i fins la propera.